Aquí tenim en Pere, cap a Illes Medes, mireu quin paisatge. Ja comencem amb onades. Déu-n'hi-do, això serà mogudet avui, Vinga, arribarem, segur que arribem. Molt bé. M'han dit que és una passada. Si després ja te veuen amb una arpó o em veuen amb alguna després ja sí, o te veuen agafant coral o alguna cosa. Pere, que se'ns despista. Pere! Pere! Que vol anar cap a Calella ràpid ja. Esquerra! No escoltava ahir. Ara. Ara con de pitos, està acostumat a anar con de pitos. Sí, jo sí, Però ja ell també. Veu quin dia. Som-hi quan em foten Farà un dia de calor de collons. Allà hi ha un grup també, allà n'hi ha un altre, allà també n'hi ha més. I hem de passar cap allà. L'objectiu